Es va trobar a Torre Don Jimeno amb una partida de terra que es deia Majanos de Marañón. Això es va trobar l'any 1926 quan un agricultor estava cavant un clot per plantar una olivera. Va trobar que hi havia una mena d'embolcall que contenia un seguit d'objectes. Les peces que es van trobar és un tresor votiu ofert segurament per poderosos o potser per reis, perquè de fet era costum dels visigots oferir a la divinitat corones, creus i altres objectes preciosos per aconseguir els seus favors. A Espanya, en aquests moments només es conserven dos tresors votius d'època visigoda. Un és el tresor de Guarrazar i l'altre és el tresor de Torre Don Jimeno. De fet, aquí al Museu d'Arqueologia és el lloc on es pot apreciar més el que podia haver estat aquest tresor en el seu moment. Sabem, pels estudis que hem realitzat, que com a mínim hi havia dues corones votives, una de les quals és la restitució que ara doncs, es presenta, i que això anava acompanyant de moltes creus, segurament d'una creu professional, perquè de fet tenim la lletra alfa que juntament amb la seva homòloga omega aniria penjada d'aquesta creu professional que no s'ha conservat, i també tenim les lletres i unes creus votives que tenen inscripció. Així és com el tresor de Guarrazar. Se sap qui ho va oferir el tresor, però no se sap a quins sants es va oferir. Aquí no sabem els reis que van oferir o els poderosos que van oferir aquest tresor, però aquí sí que sabem a quines santes es va oferir, que són les santes Justa i Rufina, que són santes màrtirs de Sevilla. Segurament en alguna església de la província de Jaén, i de fet el Francisco Arjona el va trobar perquè es va ser ocultada, tot el tresor va ser ocultat durant la invasió islàmica. El que es va fer amb aquest tresor va ser netejar-lo i fer una restitució. Aleshores, va ser aquí on es va establir una col·laboració amb el Centre de Restauració de Béns Mobles i amb una orfebre especialitzada vam fer les rèpliques d'algunes de les lletres que ens faltaven per composar la paraula Justa i Rufina i d'alguna de les cadenes i vam fer la composició.